Els ajuntaments de l'entorn de Barcelona, entre ells el de Viladecans, han presentat el projecte Cloud BCN. És un projecte col·laboratiu entre diferents administracions, entre ells l'Ajuntament de Barcelona i l'Ajuntament de Viladecans, que té com a objectiu apropar les dades que disposem a l'Ajuntament a la ciutadania i a les nostres empreses. I apropar la tecnologia també als ciutadans i utilitzar aquesta tecnologia per ser un flux d'intel·ligència d'anar i tornada. Una de les seves primeres conseqüències és l'espai Open Data, on els ciutadans podran accedir a documents dels ajuntaments que hi participen, com ara dades demogràfiques, resultats electorals o divisions territorials. Los formatos que tiene la plataforma son de acceso también libre, no están vinculados a ningún propietario. Son datos accesibles, datos que se pueden utilizar libremente sin identificarte para darle un valor mayor a la información que ya posee el ayuntamiento. Els principals objectius són fomentar la transparència a través de l'obertura de dades, promocionar el teixit econòmic i afavorir la participació ciutadana.